Avui em referiré a dues activitats importants d'aquesta setmana i a dues visites molt agradables que he rebut en el Parlament Europeu. La primera activitat ha estat una jornada sencera titulada "Es respecta la diversitat de llengües, discriminació lingüística a la Unió Europea". En ella han participat amb molt d'èxit més de 30 experts de diferents països europeus. Les sessions s'han pogut fer en irlandès, gal·lès, espanyol, francès, anglès i català. La segona activitat ha estat una sessió interessant i de molta actualitat sobre l'extrema dreta a Europa, organitzada per diversos diputats del nostre grup parlamentari. També s'hi ha pogut parlar català. I ara, les dues visites, nombroses i diferents. L'una ha estat protagonitzada per 44 immigrants de molt diversos països que viuen a Catalunya. Hi ha hagut roda de premsa, un debat molt viu i una visita a Andreu Altafaj, ambaixador de Catalunya a Brussel·les. En l'altra visita han vingut 15 persones que pertanyen a museus i municipis especialment dedicats a la memòria històrica i a fomentar la pau. Entre ells hi havia 2 representants del Museu de la Jonquera. Les jornades i les visites han resultat molt enriquidores. Aquest és un dels trets positius del Parlament Europeu. Tant els que hi venen com els que hi treballem tenim oportunitats constants de nous coneixements i de més sensibilització política i social. Un goig, una sort. Fins a la propera.